El nou rector de Lluc Major, mossèn Eugeni Rodríguez, ha posat en marxa un oratori a la mateixa rectoria. Nosaltres hem acompanyat els al·lots en una jornada de catequesi i hem vist com aprenen a orar a Déu. Estem a la parròquia de Llum Major, a un oratori que hem fet especialment per realitzar uns oratoris. Què és uns oratoris? Què és l'oratori en si? Pues és que els nins que se preparen per sagrament de la primera comunió tinguin una experiència personal amb Déu. Des de principi de curs es disposa d'aquest nou oratori, on trobar un moment de pau tant els grans com els més petits. Un cop per setmana, els nins de catequesi visiten l'oratori per entaular una relació d'amistat amb Déu. I és molt senzill, té tres claus. La primera, com ho pot veure, hi ha un sagrari amb el bon Jesús de dins. Ells saluden, entren i saluden a Jesús, la primera clau. Saludar a Jesús, anar a veure Jesús, fer una visita a Jesús. La segona clau important és escoltar, escoltar Jesús. I només se pot escoltar Jesús a través de la paraula de Déu. Pues fem, llegim un petit fragment, versícul molt senzill, una frase curtíssima. Els al·lots, nins, tan petits, no retenen més. Llegim aquella frase. Abans de despedir-se, els seus amics, no, molt amics tenia Jesús, va dir, jo som i seré amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món. I les demanaven als nins, què deu haver volgut dir Jesús a través d'aquella frase? Què m'ha dit a mi Jesús? I Jesús parla. Mos creiem que parla a través d'ells i ells són capaços de descobrir allò que Jesús les diu. Com que tenen coses difícils, ens ja prestaran nosaltres i sempre m'ho estimarà molt. És una mica de lecció divina. És la segona clau, escoltar Jesús. I la tercera clau, parlar amb Jesús. Això és resar, orar, pregar. I això ho fem d'una manera molt especial. Veus que hi ha enmig de la sala, enmig de l'oratori, preparat, en cadires a cada costat, una catifa. Aquesta catifa li deim el lloc, l'espai sagrat, el lloc on entram a resar, a parlar amb Déu. Certament els nins ho respecten moltíssim, ho cuiden moltíssim i només entren quan han de parlar amb Jesús. En el seu nivell, són oracions molt senzilles, són nins. No arriben a lo que un adult podria pregar. Però és l'esperit que actua dins d'ells i és l'esperit de Déu que fa que diguin aquelles frases, aquelles oracions, aquella acció de gràcies, aquell demanar per si qualque pic m'he enfadat amb un companyer, demanar el perdó de Déu i després per demanar cosetes que ells, en el seu nivell, demanen. Això és un poc el que és l'oratori. Acabam una cançó amb una oració, Shema Israel, el Pare Nostro, i mos despedim una altra vegada de Jesús, de la mateixa manera com hem entrat, saludant el Sagrari. Jo crec que és molt important perquè xerrant Déu, moltes de vegades, quan xerraven amb Déu se pensaven que era dir oracions. I jo, antes ja els deia, nins, xerrant Déu no és resar el Pare Nostre, l'Ave Maria, sinó és demanar-li coses o donar-li gràcies per lo que m'ordona. I això crec que als al·lots els agrada demanar coses, no només coses materials, sinó coses per la família, per malalts, crec que els agrada xerrar amb Déu. En aquest oratori estan convidats els nins, amb un director que dirigeix l'oratori, però també convidam els catequistes
a mamàs o a papàs que estan esperant a la porta de l'església que aquests nins acabin l'oratori i convidar, mamà, papà, voleu entrar a pregar amb nosaltres? Voleu? I hi ha mamàs que s'animen. També és un poc la idea de que el nin vegi que no només resen ells, no només resa el capellà, no només resa el catequista, sinó que la meva mamà o el meu papà també sap resar i ve a resar amb jo. Des de ben prest, els nins i nines de catequesi s'acostumen a tenir aquests moments de pregària on entaular una amistat amb Déu que els acompanyarà la resta de les seves vides. Cada setmana, les catequistes i els pares que ho desitgin acompanyen els nins a l'oratori, un moment en família, una catequesi familiar on posar Jesús en el centre de les nostres vides. Mos ha agradat molt aquest començament de curs en el rector nou, i no només amb aquest oratori, sinó amb aquesta catequesi, que els enlots també van a missa, cosa que només feien els temps puntuals, i ara cada tres setmanes cada grup va a missa i veu més el que és la missa, el que és l'església, i se troben, les famílies han col·laborat i s'han trobat molt bé. Han preparat aquest oratori no només pels nins, perquè venguin a fer els oratoris, sinó és interessantíssim que els joves, a mesura que anem fent curs, també ajudem els joves a tenir una relació personalment. I no només els joves, també els adults. Tots necessitem tenir una relació personal amb Déu, una experiència religiosa de Déu. Troba-mos amb ell. Aquest oratori també està preparat el divendres a vespre per adults. Els joves, dissabte a vespre, i els petitets, entre setmana. O sigui, és un oratori multiusos. Jesús sempre és.